I a les taules, esta setmana gran de fogueres, a més de la coca a la cantina de Tonyina, els forns valencians també tenen preparada ja la coca dolça de Sant Joan, una varietat amb fruita fresca que va creant adeptes des que el Gremi de Forners de València la introduirà ara fa uns anys. Avui hem entrat a l'Obrador a veure com es fa. És la setmana gran de fogueres i la coca a la cantina no pot faltar a la taula. Però no només a Alacant. El seu sabor arriba ara a molts més paladars perquè el Gremi de Forners de València està estenent aquesta tradició. És una pasta a escaldar que porta un poc d'anís, també du llavoretes, i després se li fa un potxat de ceba, pinyons. Com no li fiquem tonyina de sorra, el que fem és ficar-li en abundància besugo. I la innovació ve per als postres. És la coca dolça de Sant Joan. Que és un brioix molt valencianitzat, molt mediterranitzat. Porta suc de taronja, 25% de mantequilla per cada quilo de farina, porta aigua d'azar. Ara, en vez de portar la fruta confitada, ha evolucionat a fruta natural. Es un producto de siglos de historia. Es un producto artesano y es un producto que está ligado a nuestra fiesta, a nuestra popular fiesta de San Joan. Y cada año se han ido incorporando más y más panaderos pasteleros para poder aprender y poderlo fabricar para todos los valencianos. De fet, esta setmana se'n poden arribar a vendre més de 600 en cada forn. I això són productes de comboi. És un producte que és per a compartir, fer companys, fer amics, família. És un producte molt autòcton, molt nostre, molt valencià. Un xoc de colors amb fruites de temporada amb un aroma que ens seduïa mentre gravàvem este reportatge i si visualment funciona, imaginen en boca. Encara arriben a fer la comanda al seu forn.